Seguim amb la sèrie d'exercicis de calentament, de preparació del so abans de tocar el clarinet. Aquest cop us en porto un altre que és molt simple, però a la vegada molt efectiu per poder controlar el que és la pressió de l'aire, la columna de l'aire. Ser conscients de com emitim el so, com tirem l'aire. I per tant, el que farem serà senzillament fer, per exemple, amb una escala cromàtica o una escala qualsevol, la que vulguis, o amb notes qualsevol, només tirarem aire sense que arribi a sonar l'instrument. És a dir, no apretarem prou el llavi ni li donarem prou velocitat a l'aire com perquè soni el clarinet. És a dir, agafarem, per exemple, cada dues notes, perquè gastem l'aire d'aquesta forma, gastem moltíssim d'aire, ja que el pas de la canya i la boquilla és molt ample i en seguida gastem tot l'aire que tirem. Anem a veure amb un exemple que és el millor. Vaig a començar des del mi i cada dues notes aniré tirant aire recte, mi, fa, respiraré, fa sostingut, sol, respiraré, etc etc. Vaig a començar per un mi. Fixeu-se bé que a la vegada que estic tirant l'aire, que em concentro en tirar el ben recte, en no apretar el llavi i en tirar el seguit, el que sí que faig és picar la nota com si fos a l'hora de tocar, tal com ho faríem normalment. No bufo la nota, sinó que la pico sempre. I a més, intento això, que l'aire sigui ben recte i que no pari la columna d'aire, que no hi hagi més aire en una nota que en l'altra. Això ho podem fer, com us he dit, a partir de qualsevol nota. I com ja us he dit, lo normal és que gasteu l'aire molt aviat. És a dir, si us queda molt d'aire, vol dir que no esteu fent correctament l'exercici. Si, per exemple, feu això, jo tinc alumnes que fan això i fan això, per exemple, no? Aquí ara estic tirant poc aire i madura per moltes notes. Per tant, prefereixo tirar molt d'aire i fer-lo. Això també és bo quan tenim qualsevol passatge, tocar-lo sense tocar-lo, és a dir, tocar-lo només amb aire. Imagina que tens un passatge que diu do, fa, mi, re, do, sol, doncs fem amb l'aire. Imaginem que fos do, fa, mi, re, do, sol a l'altra octava. Veiem que estem una mica com sentint una miqueta el so, però només no permetem que soni del tot. Bé, aquest és l'altre exercici que us volia comentar.